Bé, bona tarda. Ens hem quedat una mica en petit comitè. Uh, us presento el senyor Alex Pip, que és el responsable de finançament de les línies una miqueta del, de les ajudes de distribució i farà una breu presentació d'aquestes ajudes per part del, de l'àrea de desenvolupament empresarial dins de l'ISEC. I bé, gràcies, Àlex. Gràcies, Joan. Va, això? Hola? Bona tarda. Um... Uh... Ara. Bueno, a veure, jo venia... De fet, vam demanar-li al festival aquesta, aquesta petita falca de, de, de 10 minuts per presentar una línia que és poc coneguda de, de distribució, que ajuda a la distribució de, de, de llarg matratges, o sigui, no vaig a ja parlar dels ajuts de l'ISEC a la producció, sinó aquesta línia que no és el primer any que està, ja fa un parell d'anys que la tenim i que ha estat relativament poc utilitzada, vale? o sigui, ja en fons, ara està oberta, hi ha dues convocatòries a l'any i potser hi ha gent que, que li desperta la llum eh, uh, i que després podem parlar a veure si, si es podria acollir o no. Vale? Aquesta línia es diu d'aportacions reintegrables a plans de distribució de llargmetratges. Vale? Eh, uh, plans de distribució, estem parlant, pot ser una, una pel·lícula, un pla de distribució, no, no estem parlant de... Però pot ser també eh, uh, una sèrie de pel·lícules, un pla de distribució que tingui una empresa. Estem parlant d'una línia d'ajut a empreses. Vale? Aquí hi ha Diguéssim, no són ajuts més culturals, sinó que estem posant a disposició un, un, una línia per ajudar financerament a les empreses, intentar que agafin musculatura financera per poder distribuir i poder-se consolidar com a empreses. Um, els destinataris d'aquesta ajuda són uh, empreses uh, distribuïdores independents, Uh, si mireu les bases que estan penjades, pues doncs ja veure com està definit el detall. I l'objecte són els pans de distribució de, de llarg metatges, um, que es llencin des del de moment de la sol·licitud fins a l'any uh, fins al 30 de juny del 2016. O si sigui, estem parlant de que podríeu presentar uh, pel·lícules que es llencin en tot aquest període fins a 30 de juny del 2016. I l'objecte és donar... A, uh, o sigui, l'objecte de les despeses que es poden finançar és el P&A. Clarament, eh, uh, o sigui, estem parlant de despeses de promoció, de màrqueting i, i de còpies. Eh? Uh, què més? A veure, la, la, els requisits per, per accedir a aquesta línia és que les empreses bueno, que estiguin en una situació de solvència, diguéssim, solvència econòmica, i que hagin distribuïdores que hagin distribuït almenys 5 llargmetratges llar els últims eh, 3 anys, els anys anteriors. Eh, si no, a veure, si és una empresa més, de més recent creació, a través del, de l'experiència, els professionals que estiguin davant també podríem mirar de solventar aquest requisit. Eh? Llavors, el, la part que nosaltres podem arribar a finançar, que és màxim un 75% del pressupost de, de PNA, un màxim és això del 75%, eh, sempre pensant en la part que l'empresa va a risc, o sigui, en el risc que assumeixi l'empresa. Abans parlaven en la taula aquesta distribució de, de com els models han anat canviant, com en un moment donat entre productor i distribuïdor es, es poden distribuir el risc de diferents maneres. Nosaltres el que intentem és que surtin projectes que, i, i ajudar amb el risc que, que assumeix l'empresa que, ens, que ens presenta i que es pot ser beneficiària. Mm. Què més? A veure, els, els projectes han de ser... Eh, el pla de distribució que es presenti pot ser com a màxim... Eh, el 50% del, dels llargmetratges han, han de ser eu, europeus, eh, de nacionalitat d'un estat membre de la Unió Europea. O sigui, pot eh, com a mínim el 50% dels títols que es presentin en el pla de distribució. El criteri bàsic per, per aprovar això és de viabilitat. O sigui, no és eh, tan... Eh, per aprovar, de fet, és la viabilitat del projecte. Per tant, el que ens heu de presentar com a argumentació doncs serà l'operació, el, bueno, els drets que, que heu obtingut, que heu contractat i l'explotació que preveieu per la pel·lícula. Vale? O sigui, les finestres que tingueu, etc els marges... O sigui, hi, ha, hi ha un tema aquí d'explicar-nos el vostre model de negoci amb, cada, amb el pla de distribució, amb cada pel·li, i el que es valorarà és la possibilitat de que es recuperin aquesta inversió. O sigui, es, com he dit abans, és una ajuda pensada més per enfortir les empreses que no per eh, uns certs productes més eh, culturals. Que poden ser-ho també, però que es mira molt la viabilitat. Eh, les despeses que, que entren, ja ho he comentat, és de la P&A. Llavors, també es valora... A veure, les aportacions reintegrables és una eina de finançament que el que es fa és una eina mixta entre subvenció i préstec. En aquesta línia, bàsicament, estem parlant de de préstec, vale? perquè tenim una dotació en la primera convocatòria de 600.000 euros i, que són de préstec i 25.000 de subvenció. Vale? Per tant, en, bàsicament és una eina de préstec aquí. No? Uh, però també hi ha una petita part que pot ser subvenció. Aquesta subvenció dependrà de com vagi l'explotació del, del, del pla de, de pel·lis, que si va bé s'acabarà recuperant tot, l'acabarem recuperant tota, si, si no va bé l'explotació pues, acabarà quedant una petita part de subvenció. Jo crec que no és una línia pensada perquè aneu a buscar la subvenció, és una línia pensada perquè us, us doni capacitat de contractar drets i us doni una capacitat financera, eh, però realment alguna de subvenció pot arribar quedant. També es valora a l'hora de valorar les pel·lis característiques més de, de temes de llengua, de quantes còpies eh, es fan en, en català, eh, temes de quin percentatge de finançament de les pel·lis són de productores d'empreses catalanes, quin impacte els proveïdors si són d'aquí. Són temes que també es valoren, si la pel·li ha estat seleccionada en festivals, en premis i mostres. Per tant, són temes que també es valoren, però que no, diguéssim, que no són ni requisit ni la part, en aquesta línia, no són la part més important a l'hora d'aconseguir l'ajut o finançament. Com he dit abans, aquí la part més important és que ens expliqueu que les previsions, els referents, els arguments que faran el número de còpies, on, on anireu, etcètera, que faran que sigui viable el projecte. Uh, aquesta línia depèn Pot tenir, depèn de com vagin les, si teniu altres aportacions reintegrables, pot ser que hi hagi garanties o no, pot ser les empreses que ja han presentat altres aportacions reintegrables i els hi ha anat bé eh, i han tornat tot, doncs eh, no tenen garantia i depenent de com hagin anat doncs, pot ser que hi hagi garantia o no. Um, bàsicament, el, en l'hora de, de, de presentar-ho, que necessitarem més arguments, arguments per, per aprovar-ho. Penseu que tenim dos convocatòries l'any, n'hi ha una que s'acaba demà, i bueno, ja tenim un univers d'usuaris molt reduït, de 5, 6, 7, 7 o 8 usuaris, o sigui, gent que, que ha demanat. Eh, eh... Hi haurà una altra convocatòria el juliol, que estarà oberta fins al setembre. En principi està previst també una, una dotació d'uns 600.000 euros per cada convocatòria. I per tant, eh, bueno, jo crec que hi ha gent i hi havia gent per aquí que, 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 bueno, que n'està satisfeta perquè els ha ajudat molt a, eh, financerament, i crec que es podria utilitzar més, igual m'equivoco. Eh? Però en tot cas, sí que només volia fer l'anunci, l'alerta, el meu nom és Alex P. i sec. Si algú té algun projecte d'una pel·li, eh? aquí parlem de plans, però si algú creu que, que potser li pot anar a escoltar cap problema per parlar-ne, i eh, truqueu a l'ISEC i, i mirem si, si ens podem adequar o no. Estem interessats, lògicament, en que, els fons que tenim, doncs, que s'utilitzin i que puguin, puguin ajudar, no? Qualsevol pregunta? Encantat. Si no, us deixo seguir amb el, amb el tema. Bé, doncs, moltes gràcies a l'Alex. Qualsevol coseta ja ho sabeu, sobretot. Gràcies.